perquè de la mà del president Ximo Puig i de la Generalitat hem decidit mirar endavant. Palau de Justícia, espai sanitari de Roís de Corella, accelerador lineal, pla edificant, 13 centres educatius públics en la ciutat, nous i renovats. Avui tenim l'Institut Ausiàs Marc en obres, hem acabat el Col·legi de les Folles, estem millor que fa 4 anys i volem continuar avançant. És que diumenge ens va anar bé i que anem a guanyar les eleccions. Quan orgullosos heu d'estar d'este gran alcalde que teniu. Jo me sent molt orgullós. Parla en el cor, en el cap i en la raó. I dona esperança. Tenim la gran oportunitat de, per primera vegada en dècades, que la Comunitat Valenciana sigui líder de veritat en polítiques socials, en polítiques econòmiques, en polítiques per a la gent. I ara és el moment de també donar-li l'impuls a l'arquitectura sanitària i l'ampliació de l'hospital, que l'anem a fer també en esta propera legislatura, perquè necessitem millorar la sanitat pública. Nosaltres som el partit de les solucions, un projecte útil a les persones. La garantia que Gandia tingui un futur digne, decent, és votar al Partit Socialista. Que el diumenge, quan aneu a dipositar la papereta de Gandia, dipositeu al costat la papereta de Ximo Puig com a president de la Generalitat Valenciana. I jo vos promet que si m'ajudeu, que si me doneu una oportunitat, persona a persona, barri a barri, amb aquestes 2 paperetes obrim la millor etapa de Gandia. La millor!